Bona vesprada i benvinguts al primer programa de Radiotelevisió La Via. Amb motiu del nostre 40 aniversari, com bé han dit ells i les nostres representants, farem una sèrie d'entrevistes, entre altres activitats, per a commemorar aquest esdeveniment. En aquestes entrevistes repassarem la història de la falla de la mà d'algunes persones que d'una manera o altra han tingut un protagonisme al llarg de la nostra història. I sense més dilació us passo a presentar-vos els primers protagonistes. Per una part tenim a Mavi Andrada, que va ser la nostra primera fallera major. Hola Mavi, benvinguda. Bona vesprada. I per altra banda tenim a Enrique Chaffer, primer president infantil. Hola Enrique, benvingut. Bona vesprada i gràcies per recordar-te de nosaltres. A vosaltres per vindre. Comencem per tu, Mavi. Com recordes el teu nomenament? És a dir, com es va decidir que fores tu la fallera major? Pues es va decidir per Ismael Plancha, que era un gran amic de la família, i sí o sí ho decidiré. Molt bé, era el president també. I tu, Enrique, que vivies al quilòmetre 0 del Casal. Conta'ns què recordes d'aixòs dies i com es decidís que el Casal siga el local dels teus pares. Pues recorde que m'ho han contat, jo no me'n recordava, era que uns veïns de per ací la zona volien crear la falla, entre ells estava mon pare, també estava ton pare, que eren tots veïnats, i mon pare va dir, pues podríem agarrar el local este meu que no estem utilitzant. I vam estar 10 anys allí, i ara 30 portem en este. Sí, me'n recorde. Va ser molt generós per la seva part, clar, perquè entonces encara era un taller mecànic o que estava tancat i per així no n'hi havia locals i va estar molt bé. Mavi, el teu president, com ves dir, va ser Ismael Plancha, que malauradament no està entre nosaltres. Recorden algunes anècdotes d'un home de la qualitat humana com era Ismael? Pues ell era un gran president, pilar de la falla, ell no tenia ningú impediment, el rest ho trobava fàcil, era graciós i era molt xistós. Era el que diuen en castellà l'alegria de la huerta. Exactament. Enrique, els sopars al Casal en aquella època eren dijous. Tu què pots contar, encara que eres menut, què pots contar si te'n recordes alguna cosa d'aixòs sopars? Jo de sopars me'n recorde que nosaltres veníem, els xiquets venien a jugar, i a l'hora de sopar sí que és de veres que feien uns bons sopars, després jugaven al truc, després cantaven, algun dia ma mare feia, ja ho teniu bé, que demà es treballa. Pot ser per una d'aquestes coses que es feien grans festes, has de canviar a divendres, degué de ser un d'aquests motius perquè, clar, l'endemà es treballava i, clar, si t'ho estàs passant bé, no te n'aniries mai a dormir. Correcte. A mi m'enviaven de l'orella a casa, perquè l'endemà n'hi havia escola, clar. Bueno, doncs parlem ara de la presentació, que en aquella època recordeu que eren entre setmana i per la nit. I a més es celebrava la presentació de la fallera major i la presentació de la fallera major infantil en el mateix acte, tota la vegada. Mavi, qui vos van posar les bandes? Perquè al ser el primer any no tenies predecessora. Pues va ser una sorpresa, va ser ma mare i va ser emocionant perquè ningú sabia res. Era una sorpresa total i tu ni te ho esperaves, clar. Ni ningú tampoc, nosaltres vam portar en secretes, ni ma mare, ni ningú, res. I de repente, molt bonico. Enrique, mirant les fotos de la presentació, el decorat, per ser el primer any no està gens malament. Va costar molt de fer? Saps si va ajudar algú d'altres falles o van ser només els falleros? En definitiva, conta'ns un pau de la setmana de la presentació. Me recorde que va ser una peça de la falla, que era una màquina de tren, el van fer en el cine Capitolio, i crec que van estar tota la setmana o 4 o 5 dies per a poder muntar el que era el decorat de la presentació. Sí, va costar, clar, i damunt el primer any. Teníem un lloc emblemàtic i especial com era el Capitolio, que al ser un teatre no feia falta posar-li moltes coses per lluir, però sempre vols, clar, Mavi. Dis-mos com el sents en el moment que el nomenen per a creuar la passarel·la. Pues emocionar i assustar per la responsabilitat que tenia. Jo no havia sigut mai fallera, no tenia ninguna experiència i damunt res tenia 16 anys. Que eres molt jove i damunt, clar, ja és emocionant i en eixa edat. Enrique, ja el primer any l'himne regional el va cantar el nostre faller Jesús Baset, qui també es va deixar fa uns anys i sempre el tenim present, sobretot quan escoltem l'himne.
recordes alguna cosa d'aquest moment, del moment que Jesús canta l'himne? Pues vas començar, crec que era en uns de sopars d'estos que feien en dijous o en divendres, i mira que ho feia tan bé que li van proposar que ho cantara en la presentació, i a raïs d'ahir va ser tan emocionant i es va agradar tant a la gent que ho va cantar fins que l'home mos va deixar. Sí. Ell es posava una miqueta nerviós perquè, clar, no era playback, era en directe. Era en directe i claro, ell no era cantant professional davant de tanta gent, perquè nosaltres som una falla gran i pues, ple de gent en les presentacions, però l'home pues, va accedir i ja no ha sigut el mateix. Ara posem playback, no queda mal. L'himne regional sempre és emocionant, perquè els valencians quan sentim l'himne pues, mos emocionem, però clar, si te'l canten en directe, jo només he vist només en una falla d'Alzira un xic cantar-lo en directe una vegada, a part la nostra falla, ja no he vist a ningú cantar-lo en directe. Bueno, pues anem a parlar una miqueta de la indumentària ara. Mavi, portaves un vestit blau espectacular i en unes manteletes que ho lluïen molt. Dis-nos la teva opinió de l'evolució dels vestits des de lo que és el teu any fins ara que ha canviat. Pues ara els vestits són diferents, tenen molt de colorit, són més alegres, hi ha molta diversitat, però el que més ha canviat són les pelmetes, eren molt altes i no afavorien res. I el que ha desaparegut ha sigut el traje de Huertana, que ha sigut substituït per la blusa. Exactament, perquè el traje de Huertana, el que era el negret, el de la falda de floretes i el delantal negre i el corpinyet, jo recorde per fotos, ara perquè ho tinc que veure, que en vez de la blusa durant el dia, quan no estàvem vestides de falleres, m'on baixàvem el traje de Huertana, que ara diries, vas disfressat, però és que en lloc de la blusa el portàvem, clar, era una cosa normal, doncs sí. Canviat els cancans també, ara anem més estovalls, més llarg, però la teja, sobretot la teja, que és el que no ens agradava, això afortunadament va canviar. I els monyos no tan estovats, sinó una miqueta més. Enrique, i els homes anàveu en el traje negre? Bueno, en Alzira i tavernes crec que no és el tradicional, però que sí el portàvem. Quin preferixes? Els d'ara, els models d'ara o aquell negre? Home, el d'ara és més modern o és diferent, o és el que tocava. Però a mi m'agradava que anàvem tots igual, m'agradava que anàvem tots de negre. Això sí, i també recorda que ahir porteu faixí, que ara no se'n porta, per tant, tu tens el privilegi de tindre un faixí roig. Clar, perquè si no ara el president no s'esquia si no va en la fallera major. Efectivament, la fallera major continuem en la banda... El president ja no va a la fallera major, antes sí que anàvem... Sí, a vegades, efectivament, la fallera major va soles, pues mira, una cosa que tens, un faixí roig com a recuerdo. I per fi arriba la setmana fallera, que igual que la presentació de 3 actes, tot és la primera vegada. Mavi, abans de plantar, recordes haver pogut anar al magatzem de l'artista faller, com es fa ara? Pues jo no recorde, però diria que no, vaig anar. No s'estilava, entonces. És una cosa un poc de després. I, Enrique, parles de la comissió infantil. En la setmana fallera, quines activitats recordes que es feien per xiquets? Pues crec que el de sempre, la despertar, la trencar de perols, el xocolate, fartons, hi havia que el morrava 2 voltes. Sobretot els jocs tradicionals que han canviat, ara posem uns inflables. Exactament. I la trencada de perols era el més guai, perquè era pegar-li, trencar alguna cosa... Carrera de sacs. Carrera de sacs, o carrera de la cullera en l'ou. Era diferent. Ara està molt divertit, els temps canvien, però era diferent. I alguna vegada amb falles igual ja no fem, però les arreplegades que fem, la setmana de la fallera paràvem, no? O encara volíem arreplegar algun duret, per ahir? Normalment eren per l'any, la setmana de falles jo no recordé anar de casa en casa. No. Vos agradava l'arreplegar? Al principi sí, però després ja... Crec que ara ja no es fa, no? Ara no es fa, però
No sé si que me'n recordo que anàvem en diumenge en el sac de... En el cabasset, Sí. en el cabasset. I de passo venim loteria, eh? Sí. Bueno, recordeu que encara queda loteria per a Nadal, així al casal podeu vindre a comprar-ne. És que aprofite, tu ja la tens. Jo tinc hasta la del niño, que me la va portar Antonio Sánchez. Ah, no, la niña que me l'ha portat a mi. Bueno, pues jo vos deixaré ara, antes de passar a un altre tema, alguna anècdota de la setmana fallera que no us haig de preguntar, que se'n recordeu d'eixa setmana. Jo me recordo de los del Beni, un pet que pelava ahí fora, sense pavelló ni res, el piso de terra, i en els descansos agarrat, que dentro del pale que cantava, i me cago titi, i mos bien prou, en aquests ratos. Des de luego que les verbenes de nosaltres, Eren les millors. des del primer any això sí que ho vam tindre, vam triomfar, perquè... I una cosa vos diré, has anomenat que no teníem pavelló, ni teníem... Recordar-vos que vam ser els primers, que va ser en forma d'hivernadero, hivernacle en valencià, perdó, i sí que mos van criticar perquè mos diuen que s'hi plantaven tomàquets, però bueno, la rosa no mos la van menjar. Després tots han tingut carpes però els també primers van ser nosaltres, que costa, eh? I no sé com podíem estar, perquè damunt tant tot era més precària. Claro. S'ha posat el poble que més presa. Efectivament, més humitat fa, Per efectivament. això fem tanta caixa en la barra. Perquè anàvem a veure per calfar molt bona... Bueno, jo no, que jo era menuda. Tu tampoc veuries. I mamen i m'avi... Bueno, doncs ara vull que ara mirareu a càmera que tinc una sorpresa preparada per a vosaltres. Són uns segons. Mireu. Què vos ha paregut recordar, aquestes fotos, que algunes les tindreu en casa però altres no les tindreu en casa perquè ha sigut una recopilació que Aquesta no l'havia vista mai. Veus? No recordo tindre-la en casa, però està bé. Caramba, que records. Bueno, pues recordar-vos que no ha pogut estar així, bueno, Amparo Planxa, la filla d'Ismael, que heu vist que va ser la teua fallera major infantil. Imagineu que son pare, pues, i els quatre vau fer un bon tàndem, us degueu de passar de categoria, no? Imagineu. Bueno, doncs hem arribat a la fi d'aquesta entrevista. Ara vos deixaré també dir alguna coseta més. La primera, que esperem de moltes, ha estat una aposta de celebració diferent dels darrers aniversaris. Sabeu que a causa de la pandèmia que estem patint no es pot celebrar l'acte com ens hauria agradat a la Casa de la Cultura. Per això anem a fer servir les xarxes per tal de que no es quede sense celebrar este 40 aniversari. Ens agradaria que poguéreu participar tots i totes, com ho han fet Mavi i Enrique, però us anirem contant una altra manera de participar des de casa.
no volem deixar-nos a ningú. I abans de donar-vos les gràcies per estar així, jo vos faig ja l'última pregunta, i és que en el cas de els dos veniu de família fallera, encara que va ser per primera vegada fallera, però això no vol dir que després arriba tot. En el teu cas, i igual que en el teu, heu tingut nebots. La mare neboteta, Julià. I què tal? Conta'm-nos tu, i ara mos contaràs tu l'experiència de tus dos nebodes. En el cas de la teva neboda, fallera major infantil, què tal? Conta'm-nos què vas sentir. Pues molta il·lusió, i ella també tenia moltes ganes, i la xiqueta, la veritat, és que de veure ja la contenta que estava en marató, que estava en més. Claro. I clar, i això, pues molta alegria. L'alegria de la falla va tornar a entrar dins de la família Andrada, clar. Molt de gust de que fora. I damunt, jo vaig cremar la primera falla i era l'última. Sí, clar, perquè enguany encara no hem cremat, i ella sí que va ser l'última que ha cremat, sí. El destí, és coses de la vida. Sí, ella sempre que tenia alguna que tia tu, però Julià, la tia no feia ni proclamacions en les sales ni res, així que sempre que anava a fer alguna em preguntava jo què feia. Clar. La meitat de coses que li va fer ella, nosaltres no les fèiem. Clar, en altres èpoques tot canvia. Però va estar molt bé, i ton pare va fer de mantenedor. Jo vaig veure un home que, a part de que va estar superbé el que va escriure, es van recordar inclús de mon pare i tot. Primer va començar en els fundadors, va parlar de tu, com no, tenia que haver parlat de tu, i després ja va exaltar a la neta. Va ser un discurs de mantenedor dels millors que he escoltat. Recordo i vam dir que això no era una exaltació no era un tema de records, és a dir que igual que ell volia anomenar les persones que ell estimava la falla de veritat. I no es va deixar a ningú. I vam dir que no era el camí i era dir que era igual. Pues per mi ha sigut dels millors discursos, i no, tots estan molt bonicos, no és per desmereixer a ningú, però el de ton pare va estar molt bé. I tu has tingut a les teves nebodes i també un comboi, no? I jo 2 anys president. I tu 2 anys president, i ton pare, son pare president. Mos falta que alguna vegada potser algun fill o filla teua el diguen, a lo millor, pues igual, si la seva neboda amotina a la meva Maria... T'agradaria, Enriquet? Seria un comboi, els combois... Seria un... Perquè no vam pensar mai que la meva menuda... Claro. Mai es sap. Mai es sap. Doncs bueno, ja hem acabat. Moltíssimes gràcies per estar avui així. I gràcies a les persones que esteu allí a casa acompanyant-nos en un dia com avui. I com ja sabeu, si vos ha agradat, podeu compartir a tothom, i com no, doneu-li al m'agrada. Moltes gràcies i bona vesprà. Adeu. I viva la falla, la via. Visca!